I ara és moment de conèixer més de prop la 13a edició del Festival d'Art Independent Pepe Sales, que es va celebrar a la ciutat de Girona del 25 de gener al 5 de febrer. El Festival Pepe Sales té per finalitat difondre l'obra d'autors de culte que han creat una mica contracorrent la seva obra i que en el seu moment tampoc van estar massa reconeguts. I al mateix temps vol també, a partir de l'obra d'aquests autors i de l'estudi del seu temps, vol implicar també a un ampli sector de la ciutadania. De manera que amplis sectors del món de l'art, en diferents disciplines, puguin participar en el festival i donar volum a la idea. En Pepe Sales és un home que fa la seva obra, la fa bàsicament als 80, que és poeta, és un excel·lent pintor i al mateix temps feia cançons. Però és que a part d'això, amb Lulu Martorell va col·laborar a Televisió Espanyola en programes d'aquests així culturals. Era un home del renaixentisme una mica, un home molt polivalent, que va tenir la mala sort d'agafar la sida i morir-se a una edat que no tenia que agafar mai. Aquests autors que tria la nostra directora la Consol, habitualment no els coneix quasi ningú. És una feina que fa ella d'investigació, de recerca, de saber més o menys quin perfil vol pel festival, si és home, dona, si buscar un perfil i anar investigant fins al moment en què troba el personatge. Llavors és com una espècie de fletxazo, no? És com un... Llavors quan està el personatge es veu claríssim. Perquè si el personatge està ben triat i tu combregues amb el personatge, la realització del festival és molt més fàcil, ja ve cantada. Perquè clar, tu has d'involucrar molta gent amb aquesta idea. Farruc Farrojat neix el 1935 a l'Iran i mort el 67, a l'edat de 32 anys. A Iran això és sota el règim de Shah Reza Pahlavi, que és un moment dins la història de l'Iran en el que el país té una obertura i una expansió tant social com econòmica, però darrere fons la teocràcia, les creències religioses, el predomini de la xària es manté vigent en el món familiar i per tant en el món social també. Ella viu amb aquestes dues contradiccions, d'una banda la part moderna, la part expansiva, i d'una altra banda doncs, la part repressiva, la part religiosa. Ella es rebel·la com a dona, però no mai en funció d'un partit polític o d'un no, sinó personalment. És una rebel·lió personal contra el sistema que l'exterioritza amb els seus escrits, i l'esterilitza amb la seva vida privada i amb el seu cinema, perquè és una cineasta notable, també. En aquesta lluita, ella no deixa de cantó els homes, considera que també són víctimes d'aquest mateix sistema. I bueno, tot això ens porta que ella va morir als 32 anys en unes circumstàncies així una mica estranyes, i que és molt propi d'aquell país. I ens porta directament a l'anàlisi i estudi del que vindria després de la seva mort, a l'any 79 ja, i amb els 40 anys de règim islamista en la República Islàmica Iran. Cada any s'intenta que l'exposició sigui una exposició vinculada a l'obra de l'autor que estem tocant, no? Aquest any s'ha triat, inspirat en un poema de Farruc Farrojat que es diu En el jardín, el tema de la poma, perquè ella parla de la poma, ella parla en primera persona, cosa que no s'havia fet a la poesia iraniana, i parla de la seva estada al jardí on ella menja la poma, i ja sabem el que menjar la poma comporta. Menjar la poma és una transgressió, però al mateix temps és signe d'evolució.
sempre va lligada una transgressió amb l'evolució, que pot ser per mal o per bé. Però en aquest cas és per bé, és l'evolució humana, que és a partir de la transgressió. I aquest és el fet. El denominador comú seria la poma, i a partir d'aquí els pintors expressen el que per ells representa aquesta transgressió i aquesta evolució. Una vegada va ser molt divertit perquè estaven en un sopar una gent i tal, i surt un nen petit i es fica a la conversa dels grans i diu: "Ah, diu, jo conec en Miquel Bauzà, perquè li vam dedicar un festival." I aquesta és la idea, que la gent coneguin un autor que mereix la pena conèixer i que tingui aquesta sensació d'haver conviscut i haver compartit amb gent que tenen les mateixes inquietuds.